No, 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 ara per dir això em quedarà millor, Pune. Tu, nano, en el joc aquest de vida de pinyata series la pinyata, per tant. Et xic de puta. Te topo que Wow, fort. wow, wow, wow. Mira, mira quin M3 tinc, nano. Em va tocar. On estàs, on estàs? A veure, no. Espera, espera, que no et veig, on és? Està darrere. Què és aquesta merda? Okay, és un papino, nano, és un papino. Mira aquesta merda, espera, surt del mig, fill de puta. Mira, I per què també us el punt de mira? Passa que em carta el punt de mira. Encara, tio. Si has llet jo aquesta, tio, imagina't el punt de mira, tio. Va, calla, que tu no deus tenir ni un model comú. Model comú de què? Fiat. Tu, aquesta de la bar, tio, mata de tot. Tu, quiero mancar. Tu, espera, tio, l'he deixat una bala. Els veig en Franco, m'han fet. No aguantamos mucho más. Edu, si vols et cobrar això, crac. Tenemos ventaja. Va, que va. Assassí silenciós, em diuen. Aquest va més lat, nano, sembla un Bob Esponja. No pot ni entrar per la porta. Espera, xava. Eh, que vaig una línia, sóc jo el que va a lag. No, tio, apaga el wifi. El wifi aquest és una merda, tio. Canvia't de fibra. Si la pagues tu, segons que es canviaran, capullo. Home, no, no em queixaré. Que tot el dia és el mateix, tio. Mira, vaig aquí tironcillos. Tironcillos. I me'l prenen. Una bala i me'l prenen. Però és el que ja sents dolent, eh, tio. Un ratll. Me l'ha pres en tot, a sobre. Quina ratlla. Què, jo, si encara no he matat, no he matat a cap, encara, jo. Que no, si vas 3 a 2, cap de pinya. Sí, 3 a 2, tu estàs comptant, no? 4 a 2, No, tio, és que veus? Me'l roba tot en topo. Tu calla la boca, tio, perquè jo estic a dalt de la casa, saps? Que mal que t'he d'haver robat, que hi podes. L'has robat, que m'han matat i l'has matat. I ara un topo m'espanta, el fill de puta. Vols com que un topo t'espanta? Que cartes, tio! Hòstia puta, sóc un desgraciat. Un topo està campejant. Bueno, què, tio, deixa'm estar, pobret. Mentre guanyem la partida, que vas jugar. Ué. Deixa'm la partida, que si vol guanyar, que ets una palla, tio, que m'acarra. Oh, sisplau. És que, vaya merda arma que m'he pillat, jo, tio. És la mateixa, jo tinc or. Mano, mira com me fa això. Tu, vaig 3 a 6, tio. És la puta guany que estàs fet, xaval. Sí, però jo tot guanyo. Guanyant, tio. Un altre que m'ha guanyat. Ja, passa mala sort, ja. Bueno, venen tots aquí amb el rencor, però es van pillant, saps què vull dir o no? Si venen amb el rencor, que vagin venint, saps? Jo els vaig matant, tio. Clar, clar. Que l'han matin ja, cabron. Tant rencor i tanta polla. Ojo, però jodien, que jodien també poden confundir-te, xaval. Vaja, tu són normal. Tu, és que vaig més lag, tio. Vaig a dues línies a una, tio. Tio, que no em diguis excuses demà perdedor, tio. Tu, si vaig a tirones, tio. Mira, vaig a una línia. Tu sí que ets un bon tiron. Tingues fibra jo, nano. Mataria més. Mataries més de què, puto manco, tio? Però si tu ets una patata, tio. Que quedes tot el rato negatiu. I potser les... Uau, tio, fèl·lete que et cuc. Uau, estava cantadíssim, tio, que dolent que sóc. Vale, tio, per l'avionset. Guadal. L'avionet casa no m'ha servit gaire de res. Tu, tio, però què fas a la casa amb una mina trampa? I el topo que se l'està traient, el cabron. Juga tàctic, tio, juga tàctic. Uau, cabron, no m'ho cotxilla, per què no m'ho cotxilla? Espera, has de cotxillar amb el cotxillo, tio. Has de matar una amb el cotxillo de trinxera. Bueno. Uaaah, tio, el timing, xaval. El timing de què, tio, va?
Sí, sí, l'he disparat, saps? I allò que ja tens les medides, saps? Del temps que estàs disparant, saps? Tio, que vaig molt d'art, tio! És que vull dir una pena. Sí, sí, sí. Les he deixat de disparar, tio, i m'ha matat. Tu, papa, per què em dispara més si hi ha 10 persones allà? I em mata per darrere, fins de puta, xaval. Vaya tros de carn, aquest xaval. Ho roben, tio. Flip. Va, què? Uah, no, darrere no, tio. 7 a 7, com un puto manco. M'has cagat, xaval. Jo 9 a 11. Ben dolent, tio. Tu què, no mataran la meva puta arma, tio. Edu... Edu, sincerament, tio, ets molt dolent, eh? Va, calla, així tu et follo, tio. Dureu dos pipes. Pipes de què, tio? Dos pipes de què, pipa Tijuana? Va, tio, per dir això, tio, no diguis res, perquè me cago en el teu por. Te manco, xaval, tio. Va, d'obro. A veure si et compres els braços, tio, perquè t'ho juro que jugar amb els cotxes no va pas bé, tio. Els monyones que vas jugar, cabrón. Amb els monyones. Veig que un braç inclueix un cotxe, no és un normal. Però és que tu ets tan down que no saps això, tio. Deixa jugar al Viva Piñata, tio. Tu, què és el Viva Piñata, tio? Mira, va, un UV. Per tu, per tu, a veure si això t'ajuda. Ullo de puta mare, és l'únic que et treus, tio. Ua, mare, Edu, va. Edu, primer de l'equip, eh? No, tio! Hòstia! Mira, bomba, què és això? Jo què sé. Ua, l'he vist, l'he vist. Tu, cobriu-me, cabrons! Un cas, m'ha quedat el cas. Tu, tio, ara que tirava el paquet, eh? Sí. Tens de tirar, manco. Has pillat bastant, eh, cabran. Ok. Ves en Pere el que ha pillat, mira, mira qui surt. Qui vas que surti? El màquines. El màquines. El màquines de què, tio? Ja fa conèix. El màquines. Pues has matat a 3 downs, tio. El màquines. El màquines de tot, puto manco, tio. En Pere és més dolent, tio. En Pere va franco, jefe. En Pere és prestigio, el cabron. Ja veus.